He vingut al Mercat Central, que l'he vist espectacular, però espectacular. Però la sorpresa no ha sigut el Mercat Central. La sorpresa és que m'he pillat una delicatesse. Oh, yeah. I la delicatesse... De Faura. És de Faura, eh? Bueno, bueno, Teresa, bon dia. Bon dia, Enrique. M'alegra molt de voret, sí? Igualment. Gràcies. M'alegra molt de voret, sí, però... Però anem a veure, quants anys portes així? Perquè jo vinc avui, però quants anys portem així? Doncs pues quasi 40. Quasi 40? Quasi 40. Passa que si dic quasi 40 se sap l'edat que tinc. Portem, el mercat porta uns 94 anys i tu portes sí, pràcticament la meitat així. La meitat, el mercat ja va complir quasi el 100. El 100? I falta res, sí. Però tu estàs a l'Equador. Ja estic a meitat camí. Bueno, Teresa, m'havia vindre a Boret i que me contares que és molt fàcil de dir 40 anys així, no? Però estaria bé que me parlares de menudeta. Com va ser que tu feies cap així al Mercat Central? Perquè els teus pares tots sabem que van a començar en una carnisseria, però anem a veure. Exactament. Quan tens tu menudeta, què ves a la carnisseria? No, mira, els meus pares tenien carnisseria perquè mi abuelo, que era de Borrempós, se dedicava al ganau i tal, i quan arriba a Faura i tal, pues, al final se casa amb ma abuela i muntaren una carnisseria. Però família de ma mare, de Borrempós, tenien carnisseria així en el mercat i mon tio Vicentet li feia a ma mare, Teresa, vine-te'n així, vine-te'n així. Al final acabarem comprant una per així. Jo no volia vindre de ninguna de les maneres al mercat, no m'agradava. I jo sóc molt de Faura, era molt de Faura i pensava que València només era per vindre per Falles, però per viure a València... Algun bunyolet, no. Algun bunyolet. Com que València vindré a viure, no, i ja duc 35 anys vivint en València. I això va ser per casualitat el quedar-se així. Bueno, la teua... Bueno, així estem veient que la clientela no para d'arrimar-se a les delicateses. Sí. Si vols atendre'ls, els atens, eh? Així se'n vinguereu, però el tema de la carnisseria. De la carnisseria. Vas començar amb Mochema Fernando, perquè ell era el que conduïa, però Mochema Fernando se'n va tindre que anar a la mili. Quan té Mochema Fernando se'n va tindre que anar a la mili, vaig vindre jo, perquè jo era la que conduïa. I després, quan li compraren un puesto que n'hi ha ahí, que ara és el bar, li compraren a Mochema Carlos, i ahí tenia una parada de fruta i de verdura, que n'hi havia coses que les duia les carxofes i les plantaven en Faura. Nosaltres estàvem en la carnisseria, en Mochema Carlos en la fruta, i després així n'hi havia una parada de fruta, que n'hi havia un xic així en la parada, però jo tenia nòvio i ell, pues nada. I poquet a poquet ell se va fer amic del Mochema Carlos, varen agarrar i ell venia algunes vegades a Faura. I va ser que me vaig quedar fadrina una altra vegada, que me vaig quedar sense parella. I a poc, pues, parlant, i al final, pues, tontejant, se casaren. Que jo, la que no volia vindre a viure a València, me vaig casar i duc quasi ja molts anys. I estic molt a gust, inclús quan va faltar ell, que ma mare me dia vine-te'n a Faura, pues, la veritat és que estava el meu fill. I, tampoc li volia trastocar al meu fill tot a la marxa, llevar-li les seves classes, els seus companys, els seus amics, i vaig decidir que me quedava. I me vaig quedar duent la parada, que era fruta. Però el meu cap no estava massa centrat, jo no estava centrat, no sabia com, però sabia que tenia que canviar, i no sé, a poc, per mutació espontània, que dic jo, vaig canviar i ara és això, és vi, mels, mermelades, olis, la gran majoria de lo que tinc que és de València, després n'hi ha pues,
algun cava, algun ribera, algun rioja que no és valencià, però quasi tot el producte que tinc és valencià, perquè al ser el lloc tan xicotet també volia centrar-me en un producte. I així estem, ara passant la vida així. Teresa, volia preguntar-te, perquè és una curiositat meua. Sou cinc germans. Cinc germans. Sols eres tu, xicona. De xica. Per lo general, els pares tenen un fill, tenen dos fills, tenen tres fills, que no tindrem una xiqueta, el quatre, però el cas dels teus pares no, va ser tu... Jo la del mig. La del mig, però eixa bien seguida, la que te pego. Sí. És que no n'hi havia anticonceptius encara. Quan va néixer el meu germà Xesco, quan va néixer l'últim, el metge li va dir que n'hi havia unes pastilles, diu, ara ja no me fa falta. I ahí se plantaren, jo sóc la del mig, i quan jo me vaig casar, me'n vaig vindre així, a la carnisseria me va substituir el meu germà Xesco. I no, va vindre també una temporada Mariano. Mariano al també? Al final així hem estat tots, sí, Mariano, Xesco se n'anà a la mini, i quan Xesco vingué de la mini va estar així. També és una altra curiositat meva preguntar-te, perquè vas tindre un percans quan eres menudeta, joveneta, no sé exactament quina edat podies tindre, que va vindre un circ a Faura. Ai, tu saps això? I què? Què passa? Que m'he mossegat una mona. Li va sonar la Clementina i m'agarra la mà, me va mossegar, i això, pues, me varen tindre que dur al metge i tal. Una cosa rara, que normalment allí en les baix veig tu que te mossega una mona. Que el meu germà Fernando s'ha burlat molt, moltes vegades d'això. Sí. Ara ja no, crec que igual ja ni se'n recorda. Però la mona no havia eixit a escaldar? La mona, no ho sé, s'hauria mort. S'hauria envenenat. S'hauria mort la mona. Venint ja a lo que és el mercat, sí. El canvi de la carnisseria a lo que tens avui en dia, havies notat prou el canvi? A veure, jo la carnisseria en Faura a mi m'agradava, perquè era la gent del poble, la gent que ja sabies, era la tia Trini, la tia Maria, la tia era Nereida, era Tere, eren les veïnes, i ja saps cada una el que vol. Ja saps, tal, ma mare, al passar-lo del motxem a Carlos, ma mare no mos deixava, no volia que agarrar en gabinets, i no volia que això, i si no me deixes no vaig a dependre mai. Però me deixava pues, tallar el formatge, ficar les llonganisses, ficar l'embotit, però a poc ja. Però el que era la serra de tallar la carn i tal, ahí no volia. Però al final ja... Allí la venta és d'una altra manera. Després així ja tenies que dependre del car, però tenies que conèixer a la gent, ja si no la gent no la coneixies. Entonces era molt diferent. I després ja vaig passar a fruta, que va ser molt diferent també, perquè era la meva sogra venia barbaritats, era molt, i no te podies entretindre en res, era pom, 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 i a més era tot en bàscula manual, no teníem bàscula electrònica, tenies que fer el cap, i jo ja l'havia perdut, perquè el compter del càlcul de cap ja l'havies perdut de tantes calculadores i tantes bàscules automàtiques. I vaig passar a la fruta, vaig tindre que dependre de fruta, vaig tindre que dependre, era quasi tot fruta, verdura poques vegades. I res, t'adaptes. Ja venia jo ja en la clientela d'ells, que ja es coneixien i venien molt i coneixien a la gent, així que jo ahir estava a arropar. I després això ho ha fet jo, i no sé ni com ho he fet, ha tingut que dependre jo. No és que sàpia molt, però tens que dependre de vins, tens que dependre de productes que no tenia ni idea. I ara pues, assistem i intentem defendre's i vendre pues, el que se puga vendre. Quan més venga millor, i intente que el producte siga bo. Intente que el producte siga de qualitat, que llame l'atenció per algo, o perquè la botella siga xula, perquè el producte siga raro, perquè siga diferent,
no pots tindre el que tenen tots, jo no puc tindre un vi que tinga Mercadona. L'última adquisició, i l'he comprat pensant en gent de Faura, Mario Kempes, perquè ja m'han demanat una caixa per Faura. Sé que a la gent de Faura els anava a agradar i ja me n'han demanat. I l'havia comprat pensant en una persona en concret de Faura. Perquè Teresa, tu ve a Boret i què mos pots oferir? Mos has ensenyat ara la botella de Kempes? Sí. Però en general, què mos pots oferir? A veure, jo te puc oferir de tot el que tinga, el que vulguis. Jo n'hi ha productes que m'agraden més que altres, però n'hi ha alguns que compra molt la gent i altres... L'aigua de València, per exemple, això ho compra a l'estranger. Al valencià mos agrada més una mistela o un herbero, com a més típic. Nosaltres sabem que és més típic, el que passa que l'estranger no ho sap. No? I entonces, no és que jo el que li oferisca, també ells se tenen que fiar de mi. I a vegades ho aconseguixes o no ho aconseguixes. Jo, si me vas a demanar un vi, pues, per exemple, l'altre dia en un dinar amb el Chema Fernando me demanava opinió entre dos vins, jo ho tenia ben clar quin li tenia que... li vas dir, ixe sí, ixe no, perquè ja vaig, estic entenent un poc i ja sé quin era bo, i era molt bo, el que ell tenia que era molt bo. He vist que tens un vi que se falli en el camí de com se diu? De Montíber. Bueno, vi de taronxa. De gent del Sefan Sagunto, i n'hi ha taronxes que compren ells allí en les valls, sé de gent que li compren ells les taronxes. Té que ser producció ecològica i ho fan ells, i han així prou vegades en la tele també promocionant-se. És un vi diferent, és un vi, no t'has d'esperar un vi, és una fermentació de taronxa, ecològica que no du poc d'alcohol i no du sucre. Després tens un altre licoret, un altre vi de taronxa, que el tinc allà dalt, i sí que és dolcet. Està més bo de prendre, més agradable, més el que ens agrada. Més tipus una misteleta, però de taronxa. Espera, a veure si passa. I després tenim pues, licors, licor d'arròs, que es ven molt bé i està molt bo. El licor d'orxata, que també està molt bo. I... Espera. Hola, buenos días. Quin client és el teu client? És l'autòcton d'ací, el turista, perquè veig jo que ací, el rato que estic amb tu, el turista és el que més està parant. Ara són turistes. Jo li he venut molt de vi a gent d'ací i altres productes com l'aigua de València o els torrons o les salses estrangers. Els estrangers se gasten barbaritats de diners en sal i en vinagres. Que la meva veïna diu, jo lo de las sales y los vinagres no lo entiendo, que se gasten 100, 150 euros en sal, pues es complicado entendre per a nosaltres, que no ho entenem. Però la gent d'ací me comprava vi. El problema és que jo me vaig caure, antes de Nadal, me vaig trencar la cama, hasta 5 mesos tancar, i n'hi ha gent que encara no sap que he tornat, perquè entren per una altra porta o per lo que siga, han anat venint, i estar tancat, pues ja... I això de moment els he perdut, espero recuperar-ne en prou quan vegin que van venint i que jo estic. Bueno, tinc que dir-te que m'ha sorprès també, gratament, que quan t'he arribat estaves xerrant amb uns en anglès. En anglès. Anem a veure. En italià. Anem a veure. Igual hi vens a una botelleta en russo que en italià... En russo no, i a més són molt desconfiats. En italià sí, que m'apanyen molt. Sí. I en l'anglès també t'he vist que t'apanyes. I en l'anglès m'apanya també. Ell te'n tenia, Home, clar. En francès, però francès... quan ve el francès, intenta... Molt francès que ve, parla en espanyol, perquè molts són oriundos de gent d'Espanya, o intenten parlar-te en anglès, i es dius, no me parles en anglès que t'entenc. I ja parlen ells en francès, que és l'únic que jo he estudiat. Jo l'únic que havia estudiat és l'anglès. Ara estic aprenent en un altre, però no vull dir el que me diuen friki. El meu germà se burla de mi.
Bueno, estic aprenent turco. ¿Turco? Sí. ¿No serà per les novel·les? També. Hola, buenos días. Mucho más se burla, Mariano. Diu, ah, diu que sap turco. Però tots els mals venen a Boret? Ells venen poc, no veus que tots tenen la seva faena i tal. Però en Falles, bueno, en Falles jo crec que ve tota Faura, eh? Tota Faura ve. Vas tu allà al poblet? Jo sí que vaig al poble. Antes, quan estaven els meus pares, anàvem totes les setmanes i ara pues, anem menys, al faltar ells, però continuen anant a casa a dinar. Ara, per exemple, la setmana passada vaig estar en Benifairó, a veure el bou, a veure la baixà, estar en les meves cosines, els meus germans, i s'ajuntem. Ara tenim la boda de la meva neboda, també s'ajuntarem tots, perquè ens agrada a la família ajuntar-se. I és més, els nebots, resulta que com tenim la boda, este any no anem a fer el dinar que fem sempre tota la família. I diu, a veure si fem un dinar, jo dic, però és que ja anem a ajuntar-se per la boda de Carla. I em diuen, sí, però és que aneu vosaltres, nosaltres no, i volem ajuntar-se. Així que tenim que organitzar un dinar perquè volen que s'ajuntem, els agrada, i això és molt bonic, que la generació que ve darrere també vol ajuntar-se, i els agrada estar junts, i així se coneixem, si no se perd. Què te diu? Hola, buenos días. ¿Os puedo ayudar? This is balsamic. Sangria, saffron, olive oil. This is yam. ¿Qué te diu Faura, Teresa? Faura. Faura, yo soy molt de Faura. Yo... yo tinc allí el meu puesto, yo tornaré a Faura. Yo al final tornaré, viva o morta, pero allí... Molt de sentiment ha entrat, Teresa. Molt. Faura és... Bueno, jo visc en València, però jo soc de Faura. Sempre dic el mateix. Estic molt a gust. En València tens una altra manera de viure, més independent, més íntima, més... La gent no se fica en tu. Bueno, el mercat és una altra cosa, eh? El mercat és un poble en les portes obertes. Així tot el que faig és això, és Faura però en la porta oberta. I després tens casa, ma casa allí visc, allà entres i dices, si la gent passa de tu, no sap ni a quina hora entres ni dices, en Faura no passa això, clar. Allí saben a quina hora entres i a quina hora dices. I si tens diarrea també. Eh? Segurament, sí. Però jo, Faura, jo, pues això, inclús en el cementeri allí, pues jo... Ja li ha dit al meu fill, ja, pues una vegada té morts, ja els que venen darrere fan el que volen, però jo allí tinc el meu hueco. Què recordes de la teua infantesa, de la teua adolescència del poble de Faura? Ah, jo he disfrutat molt en Faura, en les meves amigues, en anar per ahí, en quedar amb els amics, les pandilles de quan se vestim en la cabalgata, de les festes, jo ho he disfrutat moltíssim, però molt. I més no, perquè no me deixaven. Jo, Faura, un dia vaig estar parlant amb Maria Ángeles La Torre i me deia que una persona, ella va vindre a Faura, estàvem en sa casa, en el balcó, mirant la baixa, i me va dir, una persona de Faura n'hi ha 3 dies que no se pot perdre. El dia 14, el dia de la baixa i el dia de la fira, i és aixina. El que és de Faura i se sentiment el té i no s'espera. N'hi ha 3 dies que des perdones, però aquests 3 són sagrats. I després de al voltant de 40 anys així no de mercat, Teresa, què significa per tu el mercat central de València? Jo estic a gust en el mercat, jo estic entretinguda en el mercat. Treballar en un lloc privilegiat, això és meravellós. Treballar així en aquestes vistes, estar entretenguda en tanta gent, en tot el que veus tots els dies, en la quantitat de gent que veus i en la quantitat de gent que parles, si jo treballar en una oficina no podria ser. Entonces a mi m'agrada.
m'agrada quan hi ha venta, quan hi ha moviment. Quan ve falles és... t'entra la primera traca que sents, l'oloreta de la pòlvora i tal, i els guiris flipen un poc de ruïdos, es molesten, però nosaltres en 40, els guiris són un poquet especial, en 40 graus, 40 i pico graus que feia fa uns dies arrere. I jo li vaig dir a una, ¿por qué no os vais a la playa? I me va contestar, porque hay arena. Jo estaria encantada de la vida en la platja aquest dia. No puc anar a la platja perquè tinc al·lèrgia al sol, però estaria encantada de la vida i em va dir això, que tenia arena. A nosaltres ens encanta que tinga arena, que preferim que tinga arena que tinga pedra. Però també te preguntava, Teresa, perquè després de tants anys així, què significa per tu, no? O sigui, tu m'has dit el dia a dia, però què significa ara per tu? Perquè tu no volies vindre en aquell moment, en la teva joventut, però ara pot ser que siga tot per tu. A veure, jo no volia vindre, però en la vida diuen que l'home propone i Dios dispone. El meu destí estava en el mercat, per lo vist. Jo no volia vindre al mercat i me vaig casar en el mercat, me vaig quedar en el mercat, visc en el mercat. I la meva vida és el mercat, a mi el mercat m'ha donat tot. Una vegada me va preguntar, me va vindre una dona de la vall i me va dir, ai, si ta abuela te vera venent en un mercat. I jo, mira, pues si tinc un brillant és del mercat, no és de ma abuela. Perquè per desgràcia no, ma abuela no estaria gens envergonyida que me vera així treballant en un mercat. Però per mi és la meva vida. Jo vaig tindre l'opció després de tornar a vindre a quedar-me a Faura, però no, per lo vist jo me tenia que vindre al mercat i viure en València. I després, el que faré demà, no ho sé. On aniré demà, no ho sé. Quan tu ja formes part de la història del mercat, sí, perquè ja portes ja pràcticament el 50% de la seva existència, has vist que el pas del temps ha canviat molt el mercat? Molt. Ha canviat molt. L'estructura no, per dalt no, per baix sí. La manera de vendre ha canviat, el client ha canviat i nosaltres a poc a poc anem canviant. Quan jo vaig vindre, que era joveneta, molt mona, primeta, pues... Continues mona, eh? Moltes bueno, gràcies. La mona aquella que te va, la deixem estar, però tu... Pues tota la gent que n'hi havia, i sa gent anà desapareguent. I ara nosaltres som els majors. Ara nosaltres som esa dona major que veies en el mercat. Però això, així han vist passar molta gent, molts clients famosos, molts empleats, gent amos que ja han faltat, que han anat desapareguent. Així n'eren quatre treballant, ara estic jo soles. Això era una parada que era un cantonet i ara és molt gran. Han anat, veus evolucionar el mercat. Ara el 99% són guiris. I gràcies a ells, no pots parlar mal de... El client no pots parlar mal, vinga de d'on vinga, perquè és el que a tu te dona a menjar. I tens que estar agraïda, sempre tens que estar agraïda al client quan ve. I que te compren, pues és un privilegi, és un honor. T'han triat, poden triar altres puestos. Per acabar ja, Teresa, una anècdota, dos anècdotes, les que tu cregues que del mercat, recordes. Del mercat? Del mercat mateix, ja. T'he pillat fora de xoc? M'has pillat fora de xoc, però... És que n'hi ha moltes anècdotes. Espera. Ah. Quan feien el Pájaro Espino, resulta que, clar, totes les dones d'Espanya estaven enamorades d'aquell, de l'actor, i me'l veig vindre un dia de cara. Me'l veig vindre cara a mi i jo me quedo muerta. Me'l veig vindre cara a mi i anava amb el seu secretari, tot planxa, tot arregla, no sé què, i anava més planxat. I vaig veure que la dona que estava davant de mi, que se n'anà directament a saludar-lo, no li va fer ni cas. I me vaig desil·lusionar moltíssim quan el vaig veure, però jo
era el meu ídolo, veure-lo així, aixina que jo així he vist molts actors, inclús de Hollywood, Demi Moore l'ha vist així en el mercat, el marit, Ashton Kutcher, l'ha vist així en el mercat, Jeremy Irons l'ha vist així en el mercat, el rei també l'ha vist així en el mercat, els dos, a Juan Carlos i al Felipe, a la reina també, jo què sé, polítics, Rita Barberà també, passar i agarrar-la de la mà i dir-li quatre coses que no volia, però al final te fas molt descarar i li parles a qui siga, saps? I anècdotes, més, n'hi ha moltes, però és que en aquest moment m'has pillat fora de xoc. Bueno, ja per acabar del tot, Teresa, què mos podries dir als veïns de Faura? Què mos podries dir? I als de les Valls, perquè també els veïns de les Valls t'estimen. I venen molt. Moltes persones de les Valls, quan venen al mercat, passen a vore'm. I el dissabte, per exemple, quan vaig arribar a Faura, me va dir un, ai, vas anar a Faura? I vaig anar a València i no vaig passar a vore't, però m'he quedat les ganes, perquè ven molta gent així al bar i passen i se saludem, què fas, faurera i tal. Jo m'alegre molt. Siguen de Faura, de Benifairó, de Benavites. Jo m'alegre molt quan te'ls veig. Bueno, Teresa, ha sigut un plaer haver vingut a vore't, haver xerrat amb tu un ratet. Mira, l'altre dia va vindre, que em va emocionar molt, Esther Palanca i el marí, que la vaig veure i em vaig alegrar de veure-la, i Javier, i em vaig alegrar de veure'ls. Sempre t'alegres de veure un veí de... A veure, Esther és que ha sigut companyera meva del col·legi, ha sigut amiga de quan érem xicotetes, de l'escola, després del col·legi de Sagunto, perquè jo vaig anar al col·legi de Sagunto, i després jo en Sagunto també tinc molta relació, perquè estudia ni a l'institut també a Sagunto, però jo conec a molta gent de Sagunto. I, però a Esther, en moments puntuals, ella pues, ha portat bé, i hem tingut relació. Havíem estat molts anys que no se veien, i quan va néixer el meu fill en Sagunto, va aparèixer ella, i és de ser bien nacido, ser bien agradecido. Bé, vols saludar a algú en particular o què? Pues a tota la meva família, els meus germans, els meus cunyades, els meus amics, les meves cosines, un beset. Algú segurament ho veurà. Moltes gràcies, Teresa. Moltes gràcies a vosaltres. M'alegra molt de veure't lo bé que te trobe, no? Ara sí. Te veig un somriure que... Ha estat uns anys molt mal, però ara sí. Gràcies a Déu passa tot. Ja està. Gràcies, Teresa. Gràcies a tu.